També m'afegeixo a la benvinguda als diferents representants d'entitats veïnals de l'Eixample i d'entitats de comerç de Sant Antoni, del districte de l'Eixample i per extensió tot Barcelona, i agrair-los molt especialment tota la feina que han fet, amb discrepàncies, en moments de crisi, però al final els protagonistes són ells. Nosaltres hauríem, no sé si ho hem fet prou bé entre tots, la veritat jo crec que des de Junts creiem que no ho hem fet prou bé, hauríem de ser els facilitadors, els negociadors i els que poséssim en pràctica els objectius i els anhels d'aquesta gent que al final són els protagonistes del territori, són els protagonistes de la societat d'aquest territori de Barcelona i del seu futur econòmic i social. És una llàstima que ara només tinguem 2 minuts i mig per parlar d'aquest pla d'usos. Celebrem que ha acabat bé, el tindrem. Com deia abans, és un pla d'usos que no serà el del govern inicialment, ni tan sols d'algun dels membres del govern. Recordem d'on veníem, veníem d'una proposta inicial, d'una aprovació inicial amb un abast restrictiu que nosaltres creiem que era excessiu. Arribarem a un punt, no sé si és mig o no, però l'important és com s'aplica i com veurem com van les coses els propers mesos. Els propers 4 mesos governen vostès, encara que hi hagi un govern amb un primer tinent d'alcalde que serà anat, però fins al 28 de maig governaran vostès. Pensem que tenim 6 mesos més, o els que siguin, fins a aquest any que ens hem dotat per veure com evoluciona aquest pla d'usos amb la seva aplicació, i segurament alguns volem que el proper govern sigui un altre que gestioni aquesta situació. I per tant, amb la mateixa norma hi ha moltes maneres d'interpretar les qüestions i de fer que la ciutadania s'impliqui o creure que som molt llestos nosaltres, els governs i les oposicions són molt llestos, que ho sabem tot i que ells no estan per, diguem-ne, tenir el protagonisme que es mereixen. Això és una greu equivocació. Vostès poden tenir majoria absoluta per aprovar uns pressupostos o per aprovar un pla d'usos, però no la tenen per tot, no l'han tingut per tot i els propers governs tampoc tenen majoria absoluta segurament, les forces que ens presentem. Per tant, hem de fer un procés d'escolta molt més actiu. Esperem que aquesta esmena de Junts, que alguns la tracten d'irrellevant, jo crec que els irrellevants poden acabar sent ells a partir de l'1 de juny, aquesta esmena ja veurem si és rellevant o no. La qüestió el que fa és permetre la participació real de la gent, real, i tindrem ocasió de discutir, però discutir de manera proactiva i de manera útil, no com aquests últims dies que hem discutit a base d'instrumentalitzacions i de pressions, que jo crec que això no ho hem fet bé entre tots, la veritat. Bé, en qualsevol cas, hi ha una cosa també que hem demanat i volem que consti en acte i demanem al govern que es faci, que és que s'aprovi, més enllà de l'esmena i del debat general, que s'aprovi un pla d'impuls comercial per l'Eixample i per Sant Antoni que dinamitzi les parts d'aquest territori que estan deprimides, comercialment parlant, em refereixo, i per tant és molt important que a més de delimitar, restringir i prohibir, impulsem, ajudem, acompanyem i potenciem l'economia productiva i la creació d'ocupació. Moltes gràcies. Gràcies. El vot és favorable.